Molt bon dia. Senyores i senyors diputats, públic assistent, avui públic quasi multitudinari, assistent, mitjans de comunicació. Benvinguts tots a la sessió ordinària del plenari de la Diputació Provincial de Castelló corresponent al mes de setembre. Per a l'ordre del dia, per al primer despunt, té la paraula el senyor secretari. Sí, que se corresponde con la lectura y aprobación del acta de la sesión anterior, la celebrada en sesión extraordinaria el pasado 16 de septiembre del 2014. Ha estat a l'abast dels grups, per tant, entenem que no estar de no haver cap valor sol·licitada, la podem sometre a votació. Vots a favor? Unanimidad, señor presidente. Dona lectura al segon despunt de l'ordre del dia. Es la dación de cuenta de las resoluciones de la presidencia, de la número 2121 a la 2491, que corresponde al periodo del 25 de julio al 23 de septiembre del 2014. Dona lectura al punt número 3, dins de la comissió de presidència. Toma de posesión como diputado provincial de don Rafael Herminio Albert Roca. Por parte de la Secretaría se ha recibido ya la declaración de bienes e intereses del diputado y, asimismo, la credencial correspondiente expedido por parte de la Junta Electoral Central, por lo que procede a la toma de posesión. Tal com he tingut ocasió de dir-li personalment, li desitge al company de corporació que s'acaba d'incorporar tota la sort en la seva nova comesa i que a bon segur podrà aportar gran experiència municipal al front de l'Ajuntament d'Orpesa i que avui tindrà possibilitat de trasladar-la també a l'àmbit de la província en la gestió d'esta diputació. Molta sort i molts èxits perquè seran els èxits d'esta casa. Señor secretario, donde pasa el punto número 4. Sí, el punto siguiente es también protocolario y se corresponde con la dación de cuenta de la integración de don Rafael Herminio Albert Roca en el Grupo Político Popular. Le doy la lectura al punto número 5. Dictamen sobre la moción presentada por el Grupo Socialista sobre el subsidio por desempleo de larga duración. En este caso, el dictamen es desfavorable por mayoría. Señor Salvador, te la palabra. Sí, muchas gracias, señor presidente. En primer lugar, felicitar al señor Rafael Herminio por el nombramiento. Bienvenido y espero que su trabajo sea fructífero en esta diputación. Comentar, el Partido Socialista ha presentado una moción sobre el desempleo, sobre el subsidio para el desempleo de larga duración. A nadie se nos escapa que el sistema de protección de desempleo no tenía previsto una situación de crisis tan larga y en estos momentos las personas desempleadas y sus familias van agotando poco a poco los pocos recursos que tenían. Para los socialistas, las tres prioridades principales son el desempleo, la pobreza y la desigualdad y, según la última encuesta de la población activa del segundo trimestre, hay en España 5.616.011 personas en desempleo, de las cuales 1.773.000 perciben algún tipo de prestación. También, si nos acogemos a la Constitución, nos dice que todos los españoles tienen el deber de trabajar y el derecho al trabajo, a la libre elección de profesión u oficio, a la promoción a través del trabajo y a una remuneración suficiente para satisfacer sus necesidades y las de su familia,
sin que en ningún caso pueda hacerse discriminación por razón de sexo. Este punto de la Constitución, por desgracia, en este país, en estos momentos, se está inculcando, no se está cumpliendo. También la encuesta de población activa referida nos dice que hay 3.842.000 personas desempleadas que carecen de todo tipo de protección. A estas personas, además del derecho al trabajo, también se conculca el derecho a la protección en caso de desempleo. Pero además es que hay 740.000 familias, hogares, que todos sus miembros están en paro y carecen de todo tipo de ingresos. Es evidente que la Constitución, cuando nos interesa, la utilizamos para lo que nos interesa y cuando no, no la cumplimos. Pero es que además se da la casualidad que ayer apareció el informe del Observatorio de Investigación sobre la Pobreza y Exclusión Social de la Comunidad Valenciana, en el que los datos son demoledores. Nos dice que el informe, que la bajada de cifras de paro no se debe a la creación de empleo, sino al desánimo. Los empleos en el 2013 y el 2014, ni en Valencia ni en Castellón se creó empleo neto. La situación más crítica en materia de empleo corresponde a los menores de 25 años. Y además, 64,9 de ellos no están integrados ni están encontrando trabajo en la Comunidad Valenciana. Cuando lo encuentra, lo hacen fuera. Desde el Partido Socialista entendemos que en estos momentos, dadas las circunstancias, es cuando más importante es aprobar esta moción para que se establezca un protocolo de ayuda a subsidio de desempleo y a las mujeres víctimas de la violencia de género. Señor Sales, té la paraula. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. També me sume a la benvinguda al nou company i amic Rafa Albert com a nou diputat provincial, desitjant-li el major i millor dels èxits. Bé, esta moció del grup socialista entenem que és fruit d'una preocupació que és compartida per tots els grups polítics d'esta diputació i és que hem de seguir lluitant sense treva contra el drama de la desocupació. Des del Grup Popular el que creiem és que cal consolidar les reformes mampreses pel govern d'Espanya, que són la via més sòlida per a la recuperació de l'ocupació. Per al Partit Popular la millor política social és la creació d'empleo, la creació d'ocupació, i en aquest sentit van encaminades totes les reformes i mesures que han adoptat tant el govern d'Espanya com el de la Generalitat Valenciana o el d'esta mateixa Diputació. En termes interanuals hi ha més de 270.000 desocupats menys que fa un any i més de 321.000 afiliats més a la Seguretat Social. Aquestes dades no ens duen a l'autocomplaença, sinó més bé són un estímul per a seguir treballant en aquesta direcció. Amb tot el respecte, i li torno a dir que soc conscient que estem davant, senyor Salvador, d'una preocupació que és compartida per tots els grups, entenem des del Grup Popular que aquesta iniciativa és poc oportuna ja que es produeix en un moment en el que s'aposta per un impuls reforçat al diàleg social i als compromisos adquirits amb els interlocutors socials que deuen continuar exercint un paper destacat en les iniciatives d'activació de l'ocupació. De fet, el passat 29 de juliol es va presentar per part del govern i dels interlocutors socials l'acord de propostes per a la negociació tripartita per enfortir el creixement econòmic i l'ocupació. Aquest acord renova el diàleg social i posa en marxa mesures concretes a favor de l'ocupació amb especial atenció a les persones més allunyades del mercat de treball i en risc d'exclusió social. La prioritat del govern d'Espanya i també, per tant, del Partit Popular són les persones, el seu accés al treball i el manteniment del mateix. Aquesta és la prioritat, l'ocupació, la millor política social i d'ahir el programa de reformes que aquest govern ha emprès al llarg de la legislatura i que amb les dades del darrer any a la mà va donant els seus resultats. Torna a dir 321.000 afiliats més a la Seguretat Social i 270.000 desocupats registrats menys en el darrer any. De fet, el Consell de Ministres del passat 5 de setembre va aprovar les reformes de les polítiques actives d'ocupació, unes mesures que afavoreixen els sectors més colpejats per la crisi, els majors de 50 anys, els joves i els desocupats de llarga duració. Dins de l'ampli paquet de mesures s'inclou l'estratègia d'activació per a l'ocupació 2014-2016, el Pla Anual d'Ocupació 2014, la cartera comuna de serveis del sistema d'ocupació per garantir l'accés de tots els treballadors als serveis de qualitat independentment del seu lloc de residència i el repartiment dels 1.252 milions d'euros de fons a les comunitats autònomes. Però és que a més
ja es va reforçar el mes passat el Plan Prepara, que ha permès concentrar les ajudes precisament en el col·lectiu de desocupats de llarga duració o amb responsabilitats familiars, considerant les seues especials dificultats per a retornar al món laboral. Gràcies a esta reforma del Plan Prepara, 48.000 persones amb càrregues familiars han percebut les ajudes ampliades al 85% de l'IPREM, que preveu el Prepara, i al gener de 2013 es va establir la pròrroga automàtica del Prepara cada 6 mesos fins que la taxa de desocupació es situa per baix del 20%. Per tant, no podem assumir la iniciativa socialista perquè en aquests moments ja s'han posat i es continuen posant en marxa mesures adreçades a la recuperació de l'ocupació i a les necessitats dels més vulnerables. Mesures que, a més, han estat compartides amb els interlocutors socials, per la qual cosa entenem que el més prudent seria observar si la tendència positiva dels resultats es manté i, a ser possible, amb més intensitat si cap. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Salvador, té la paraula. Sí, muchas gracias, señor presidente. Señor Sales, coincidimos en el fondo, pero no en las formas. En lo que llevamos de año, las prestaciones en España, las prestaciones en subsidios, han disminuido 2.236 millones de euros. Es evidente que mucha gente se está quedando fuera de lo que significa una cobertura social y una prestación para aquellos que ya no tienen nada. El informe al que le he referido antes es demoledor. Ustedes lo han visto, la renta per cápita de los valencianos, si nos acercamos a Valencia en términos nominales, ha disminuido un 11%. El mayor efecto se está dando en los, como usted ha dicho, en los mayores de 50 y en los jóvenes. Y cada vez la distribución de la renta es más desigualitaria. Por tanto, con esas premisas, usted entenderá que no estemos de acuerdo con los planteamientos que usted ha hecho. Sí que sabemos que el Gobierno ha establecido un calendario de contactos a través de los agentes sociales, pero en estos momentos no tenemos nada concreto sobre la mesa. Se está dialogando, pero la situación, entenderá usted conmigo, que para muchas familias valencianas es angustiosa porque no reciben absolutamente nada. Nosotros lo que planteamos es que sea una exención de la protección por desempleo en su nivel asistencial ante todas las situaciones de necesidades que se han creado en la profunda y prolongada crisis. A través de esta proposición no de ley, que también el Partido Socialista ha hecho llegar al Gobierno, se garantice el derecho constitucional a una protección por desempleo mediante el acceso al subsidio por desempleo a todas las personas que lleven más de un año inscritas como paradas, siempre que tengan responsabilidades familiares y carezcan de ingresos. Y también se extiende a víctimas de la violencia de género, a las personas con discapacidad y a las personas mayores de 45 años que hubieran agotado la renta activa de inserción, dada su especial vulnerabilidad. Todas estas medidas son las que nosotros le planteamos y con estas medidas, con la situación que hay, no entenderíamos que a los ciudadanos que peor lo estén pasando en este momento desde el grupo de la Diputación le digan que no se van a tomar ninguna medida o que no se van a trasladar al Gobierno. Yo creo que son necesarias, urgentes, este planteamiento que desde el Grupo Socialista le hacemos. Le invito a que coja el guante, a que de verdad no solo se queden en palabras, sino que tomemos los compromisos de trasladar al Gobierno estas necesidades en una comunidad especialmente castigada por estas situaciones y que seamos capaces de verdad ayudar a esos ciudadanos que peor lo están pasando porque, por desgracia, estas cosas, la crisis no siempre es igual para todos. Es especialmente dura para algunos, para otros no es tan dura. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Salestra. Sí, gracias, señor presidente. Señor Salvador, palabras no, li torne a dir, li he explicat abans totes les mesures que en estos moments, en col·laboració amb els interlocutors socials, el govern ja ha emprès i que estan donant els seus resultats, tot i que ens agradaria que fossin més intenses. No se tracta de que no vulguem recolzar la seva moció perquè no vulguem que vostès ens marquen les polítiques de creació d'ocupació. És que van ser els ciutadans els que fa 3 anys van decidir que fèrem unes altres coses que amb vostès, en les coses que vostès feien, ens anàvem de cap al precipici. Per tant, ja hem vist en aquests anys el resultat de les polítiques socialistes i ara el que s'haurà de fer és veure quin és el resultat de les polítiques que marca el Partit Popular. Perquè a la vista dels resultats, els ciutadans seran els que l'any que ve hauran de jutjar. Jo només vull recordar algunes coses. Un mes abans de l'aprovació, per exemple, de la reforma laboral, tan denostada per vostès, aprovada pel govern d'Espanya, pel govern de Mariano Rajoy, en Espanya es destruïen llocs de treball a un ritme del 12,5%. I en l'actualitat es creen llocs de treball a un ritme del 7%. I això és una diferència important, perquè ja li he dit que per a nosaltres el més important, la política social més important, és la creació d'ocupació. Jo en la seva moció he trobat també una miqueta de falta de penediment,
d'arrepentiment, d'autocrítica en esta moció, perquè parlen de conculcar el dret a la protecció per desempleo, de pobresa severa i sobrevinguda, quan amb vostès al govern les llistes del paro anaven creixent cada setmana de 100.000 en 100.000. Amb vostès al govern 2,5 milions de treballadors es van quedar a la intempèrie. Això sí que és pobresa severa i sobrevinguda, que són vostès els que van congelar, per exemple, les pensions, o els que van reduir el 5% el salari als funcionaris. És que sembla, quan llistes la moció, sembla que la pobresa l'hagin descobert a vostès ara que governa el Partit Popular. El govern d'Espanya no s'ha quedat només en les paraules. Què dia vostè, senyor Salvador? Des del minut zero, Pla Nacional d'Acció per a la Inclusió Social, per a reduir la pobresa infantil. Pla Integral de Recolzament a les Famílies, a través de mesures de conciliació i d'ajudes fiscals. Pla Nacional d'Infància i Adolescència, que es converteix en el primer país en garantir per llei la defensa dels nens. Augment de fons a través del Fons Social Europeu per combatre la pobresa. I si de pobresa se trata, home, gràcies a les reformes, la pobresa i la desigualtat s'ha reduït per primera volta en Espanya en els últims anys, tal com indica l'índex Gini de desigualtat en Espanya. Amb el PSOE en 2011 l'índex era de 34,5 i amb el PP en el 2013 l'índex és de 33,7, quasi un punt més. Que hauria de ser menor, sense cap dubte. La política socialista en els anys del seu govern va disparar la desigualtat, de fet va disparar el número de xiquets en risc de pobresa en un any més de 500.000 i va convertir a Espanya en el segon país amb major taxa de pobresa de la OCDE. És que això vostès pareix que s'obliden. Sorprèn per tant la seva preocupació quan en la passada legislatura, a pesar d'un descens de més de 10 punts de la taxa de cobertura, l'única mesura que vostès van prendre va ser la previsió del prepara durant 6 mesos. Jo, senyor Salvador, li vull recordar que és el govern de Rajoy el que ha ampliat el plan Prepara i el que està treballant amb els interlocutors socials en la búsqueda de noves fórmules de cobertura per als desocupats de llarga duració. Ahir, sense més lluny, la ministra Báñez, donat que estava els representants de la OIT en Espanya, va assegurar que el govern està treballant amb els interlocutors socials per ampliar la protecció social de les famílies més vulnerables, amb una ajuda per als caps de família amb tots els seus membres en l'atur, com diuen vostès en la moció, al temps que està elaborant un mapa nacional de prestacions. Per tant, el Partit Popular està preocupat per aquesta qüestió, és un partit que protegeix amb fets els més vulnerables, no amb paraules, amb fets, i està centrant tots els seus esforços en protegir els que més pateixen en la crisi. El Partit Popular sempre, el govern del Partit Popular, sempre seguirà destinant tots els recursos possibles per a reduir la pobresa amb rigor i amb serietat, perquè ja sabem les conseqüències d'una mala gestió econòmica, com és sempre la gestió econòmica socialista. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sometem a votació el dictamen de la moció. Entenem que se somet a votació el dictamen desfavorable aprovat per la comissió. Vots a favor del dictamen? En contra? Dono lectura al punt número 6. Gràcies, senyor president. En primer lloc, donar també sumar-me a la benvinguda al senyor Albert, no a la felicitació, perquè vaig tindre ocasió de fer-ho personalment en el seu ajuntament en l'últim ple municipal d'Orpesa. Hem votat favorablement perquè, compartint en general el que diuen tots dos portaveus, és una preocupació de tots els grups polítics, és una preocupació dels sindicats, de l'empresariat, de tots els actors socials, el govern d'Espanya hace cosas, que diria Rajoy. No és menys cert que un de cada quatre valencians i valencianes viu per davall del llindar de la pobresa. Per tant, des del nostre punt de vista, al nostre grup se li fa impossible justificar votar que no a qualsevol proposta de la importància com és la que presentava avui el Partit Socialista que pugui beneficiar els més desafavorits. Dic, ni este és de tanta importància ni tan sols a xicotetes ajudes com subvencionar les entrades a les zones esportives de la província per als aturats. Moltes gràcies. Dono lectura al punt número 6, señor secretario. Dictamen solicitud de subvención para la prórroga de la contratación de los 5 agentes de empleo y desarrollo local en los centros CEDES y del Centro de Desarrollo, Información y Promoción Rural del Alto Palancia. El dictamen es favorable por unanimidad. Sobre la votación del dictamen, votos a favor. Unanimidad, señor presidente. Dono lectura al punto número 7. El punto número 7 viene en formato proposición, con lo cual procedería a ratificar la inclusión en el orden del día
en cualquier caso hace referencia a la adhesión a la plataforma electrónica Face Punto del Estado de entrada de facturas electrónicas de la Secretaría de Estado de Administraciones Públicas del Ministerio de Hacienda y Administración Pública. El dictamen es también favorable por unanimidad. Com és habitual, sometem a votació la urgència d'inclusió d'aquest punt i de tots els que ho requerisquen durant el plenari d'esta sessió. Vots a favor de la urgència? Unanimitat, senyor president. Respecte del dictamen, vots a favor? Unanimidad, señor presidente. Done lectura, señor secretario, al punto número 8, desde la Comisión de Infraestructuras. Es un dictamen por el que se corrige un error material del acuerdo de aprobación definitiva del Plan de Mejora de Eficiencia Hídrica y el dictamen es también favorable por unanimidad. ¿Votos a favor del dictamen? Unanimidad, señor presidente. Done lectura al punto número 9, desde la Comisión de Hisenda. Dictamen, reconocimiento extrajudicial, servicio de producción y edición de noticias para la web de la Diputación. El dictamen es favorable por mayoría. Senyor Nadeuta, la paraula. Gràcies, senyor president. Estem davant d'una modificació o d'un reconeixement extrajudicial o d'un arreglo, un dels 21 arreglos dels que parlava el portaveu del Partit Popular a l'Ajuntament de Vila-real, un d'aquests arreglos que se fan en els pressupostos. Nosaltres tradicionalment hem votat sempre a favor que les empreses que han prestat el servei cobren i en aquest cas, si de nosaltres depenguera que l'empresa cobrés, votaríem a favor, però com no depèn, depèn de la majoria absoluta de vostès, votarem en contra perquè és l'única forma que trobem de pegar-los un estironet d'orelles davant del que representa l'acte en si que anem a pagar, que és la gestió de les notícies en una web en la que siguin pública i pagada, com que és obvi, amb diners públics, no apareix només que les accions de l'equip de govern. I en una democràcia, una de les coses estèticament, si més no, que diferencia una democràcia d'un règim que no ho és que l'oposició també forma part de les institucions i, per tant, el que nosaltres diguem també hauria de ser traslladat a la ciutadania a través dels mitjans que se paguen amb diners públics. El paroxisme arriba al punt, i ho vaig dir en una ocasió ja, en què el vídeo que se penja en la web de la Diputació de la província de Castelló sobre el debat sobre l'estat de la província apareixen només el senyor Moliner i el senyor Barrachina, com si ningú més hagués intervingut en aquell plenari. Comprendran que en aquestes condicions nosaltres no podem aplaudir en les orelles que vostès vulguin pagar això. M'agradaria sentir, si això són vídeos promocionals del senyor president només, m'agradaria sentir, anant al clàssic, sentir algun dia el senyor Moliner dir jo me pago mis vídeos, claro que me pago mis vídeos. Senyor Barrachina, te la palabra. Muchas gracias, señor presidente. No, no es así. Es decir, usted está siendo grabado en este mismo instante y dentro de un tiempo de unas horas podrá verse colgado en la página web de la Diputación Provincial Merced, el mismo vídeo en el que saldremos nosotros y con la misma calidad que hoy hace la nueva empresa y que en su día hacía Binari. Por tanto, lo mismo. Si existe en alguno de los vídeos colgados intervenciones solo de alguno de los grupos, no se preocupe que se resolverá, porque desde luego la instrucción a los servicios técnicos es que se cuelguen íntegramente todas las intervenciones, cosa que sucede, como bien sabe usted, por acuerdo de esta diputación y por reglamento, único reglamento de una diputación provincial en España que establece la obligatoriedad de las grabaciones en acuerdo pactado con ustedes y con el Grupo Socialista para que siempre estén a disposición de todos los grupos. Por tanto, usted está siendo grabado, como yo, por aquella cámara y saldrá por el mismo página web que el Grupo Popular. Sería impensable que saliésemos por canales distintos. Por tanto, en este caso, como en el anterior, acepto de buen grado el tirón de orejas por esos 4.000 euros que la empresa anterior, Binari, percibió durante un mes, en el cual el proceso de licitación tuvo una de las habituales demoras y, por tanto, durante 30 días prestaron ese servicio y tienen que cobrarlo. Ahora bien, le diré que si usted conoce algún ejemplo, me lo dé. Con estos 4.000 euros extrajudiciales, es decir, aquellas prestaciones que se hacen careciendo de contrato en esta diputación que administra 120 millones de euros, contando estos son 18.000 euros. Es el 1%, señor Nomdedeu, para que tome nota del tirón de orejas, es el 1% de lo que sucedía hace 4 años y el 0,3%, repito,
el 0,3% de donde gobierna usted en Villarreal, con un tercio del presupuesto y 4 millones de extrajudiciales, digo 18.000 nosotros. Y nos da usted a nosotros el tirón de orejas, 18.000 euros. En Villarreal, tome nota, el tripartito, cuatripartito, primera experiencia, 4 millones, casi 5 millones de extrajudiciales, entre ellos cantidades muy importantes para eso que llama usted propaganda, vídeos y demás, cantidades muy importantes. Por tanto, casi 5 millones de euros en su presupuesto. Lo digo porque los tirones de orejas, si a nosotros nos da usted un tirón de orejas por 18.000 euros de 120 millones, ¿qué les va a hacer a los suyos donde gobierna? Señora Nadeu, té la paraula. Señor Barrachín, al final aconseguirà que després de 3 anys així me replantege la meva opinió sobre ell, de que és un home intel·ligent que entén les coses que li expliquen. Comença a preocupar-me el seu cinisme i el seu, clar, i el seu joc de paraules. Diu, com va salir uno per un canal i l'altre? No ho sé, però vostè hi ha per la porta de darrere. No estem parlant. No estem parlant dels reconeixements extrajudicials de crèdit, perquè si a algú vostè no li pot fer la cara roja o estirar-li les orelles a això, és aquest diputat que vota a favor de tots els reconeixements extrajudicials de crèdit d'esta casa. Per tant, home, quin discurs una miqueta més precisament ara per 4.000 euros, que li dic que no per primera vegada. I segona, vostè diu el 0,03%, home, nota, ja he pres nota. Doncs prengui nota vostè, el 0,0% de vegades i sim, els membres d'esta corporació que no formen part de l'equip de govern, en el que avui paguem producció i edició de notícies, no en els vídeos del ple, que òbviament només faltaria que en el moment en què parla jo posarem publicitat d'unes espardenyes. Només faltaria això, els vídeos i sense encerts. Però si vostè entra, si té el gust d'entrar en la pàgina web que avui paguem el servei, veurà com no hi ha una sola notícia, un sol posicionament, una sola nota de premsa, una sola roda de premsa dels grups de l'oposició, que és el que jo acabo de criticar, això i exclusivament això. Per tant, no cal que li traslladi res al tripartit o al quadripartit de Villarreal que diu vostè, ja tenen vostès el seu propi representant, que ja diu que 21 arreglos de pressupost són molts, que són bastant menys, per cert, dels que se fan en aquesta casa, que en portem dos o tres per sessió, i així ens pareix que és, segons diu vostè, senyor Barrachina, una prova de que els pressupostos són una qüestió dinàmica i viva i s'adapta, i en Villarreal se veu que no pot ser. En tot cas, ja li dic, jo no sóc jo el que he de defensar a Villarreal, així en diputats d'aquesta ciutat, li dic única i exclusivament, no és veritat que isquem tots igual, no eixim en ni una sola notícia els grups de l'oposició més enllà del que són els plens de la Diputació. I jo he criticat allò, no que en els plens de la Diputació posen publicitat quan parlem els altres. Muchas gracias, señor presidente. Yo le sigo lanzando el reto. Es decir, si en este contrato extrajudicial, que este pago extrajudicial que aprobamos, si usted encuentra una administración que tenga un nivel tan bajo de extrajudiciales, me gustaría conocerlo. Y por tanto, ya no competiríamos en opiniones, sino con datos, que es algo que a la izquierda de esta provincia le duele enormemente, que nos comparen. Es decir, por tanto, usted compáreme o con el tiempo anterior, un 1% de lo que antes se hacía, o si no me quiere comparar en el tiempo, compáreme en el espacio, ya no hay más posibilidades de comparar, o en el tiempo y hacemos un 1%, o en el espacio y hacemos un 0,3% de lo que hacen ustedes donde gobiernan. Y el contrato es que es indisociable, es decir, la cámara que le graba usted en su intervención y que sale, está con ese contrato que usted hoy no quiere aprobar, antes Binari y ahora la nueva empresa que por precio ganó. Por tanto, es indisociable. Y además tienen ustedes, señor Nomdedeu, a su disposición, como también tiene el Grupo Socialista, la sala de prensa, teóricamente, para contenidos de interés de Diputación Provincial, pero a veces también incluso de carácter puramente partidario. Tiene usted esta casa a su entera disposición. Ahora, convendrá conmigo en que el calado, el interés y el nivel de las obras, de las nuevas actuaciones que puede anunciar el presidente Javier Moliner o cualquiera de los diputados con delegación, tiene enormemente más interés para los castellonenses que las actuaciones que usted puede presentar en esta diputación, las obras o las realizaciones que por su propia condición de diputado opositor, no porque yo lo diga, sino porque hubo unos votantes que dijeron estos señores 18, aquellos 8 y usted 1,
que por su condición de opositor carente de delegaciones específicas, pues es técnicamente imposible que anuncie ningún nuevo servicio, ninguna nueva obra y ninguna nueva carretera, que es a lo que se dedica la página web de la Diputación. Debatut el tema, sometemos a votación el dictamen del punto número 9. ¿Votos a favor? ¿En contra? Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y el voto en contra del Grupo Socialista y Compromís. Don lectura, señor secretario, del punto número 10. Dictamen, solicitud de formalización de la cesión de uso de una superficie de la granja de Ares del Mestre, propiedad de la Diputación, para Banco Clonal de Ejemplares Forestales, base del proyecto I+D+I Fenisbert. El dictamen es favorable por unanimidad. Sometemos a votación el dictamen. ¿Votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Don lectura al punto número 11. Proposición de modificación del contrato de servicio de limpieza de las dependencias de esta Diputación en el servicio de archivo, gestión documental y publicaciones. El dictamen es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Don lectura al punto número 12, dice la Comisión de Desenvolvimiento Sostenible. Dictamen sobre la moción presentada por el Grupo Compromís sobre la plaga de mosquitos de este verano. El dictamen es desfavorable por mayoría. Señor Deute, la palabra. Gracias, señor presidente. Molt breument, perquè se va donar la circumstància que el dia que va passar per la comissió a mi m'operaven i no vaig poder assistir. Per això avui el grup socialista m'ha fet saber també que en aquell moment se van abstindre en funció de la proposta, la contraproposta, diguem, que feia el Partit Popular, i avui me preguntaven què anàvem a fer en la moció i els ho agraïsc. També vaig estar parlant amb el diputat responsable de l'àrea. El que pretén la moció simplement és recordar que, mal que li posi el senyor Barrachina, en un moment jo vaig tindre responsabilitats de govern a l'Ajuntament de Castelló, precisament era sanitat i em dedicava a matar mosquits i tenia un problema molt greu. Sí, entre altres coses, em deia, escolta, encantat de la vida, vaig matar tots els que vaig poder. Em dedicava a matar mosquits, però tenia un problema molt greu i és que no vaig aconseguir en 4 anys posar-me d'acord en l'Ajuntament de Benicàssim, que en aquell moment no governava cap dels dos representants que hi ha avui així, perquè fumigàrem el mateix dia. De manera que, en el terme dels dos pobles, de manera que els mosquits, quan anàvem els de Castelló, se passaven a Benicàssim i l'endemà se'n tornaven a Castelló. I aleshores vam... Clar, i és així. I això al final acabava generant un problema en la societat. Com les competències són efectivament municipals, doncs, i això fa gràcia, però fa gràcia si no te piquen. Si te piquen ja ne fa menys. Com aquestes coses passen entre Castelló i Benicàssim, i entre Almassora i Castelló, i entre tots els municipis, especialment costaners, que tenen una situació limítrof, nosaltres vam pensar en aquell moment que vam presentar la moció que, donat que esta casa ajuda en subvencions a les competències municipals de desinsectació, no estaria de més potser que posàrem en una de les condicions a l'hora de treure la subvenció que se forcés als municipis limítrofs a coordinar-se per evitar que passin aquestes coses. El diputat encarregat m'ha donat una sèrie de raons per la qual jo en aquest mateix moment retire la meva moció. Jo sé que vostè s'ha passat el cap de setmana treballant per una moció menudeta, doncs bé, això li recordarà el que li passa a la gent que per una picada menudeta se passa un cap de setmana rascant-se. Gràcies. Entenc que queda retirada la moció, per tant, retirada la moció, retirat el debat. Donem pas al despatx extraordinari. Sí, es la declaración institucional presentada por los tres grupos provinciales contra el veto ruso de los productos valencianos, que ha estado dictaminada favorablemente y por unanimidad por parte de la Comisión Informativa de Presidencia. Entenc que está acordada entre estos grupos, per tant, no hi ha intervencions al respecte. Sometem a votació la declaració institucional. Vots a favor? Unanimidad, señor presidente. Dono lectura al segon dels punts de despatx extraordinari. Moción presentada por el Grupo Socialista sobre un gran acuerdo por Castelló. Senyor Colomer, té la paraula. Molt bé, moltes gràcies, senyor president. En primer lloc, donar-li la benvinguda a l'alcalde d'Orpesa, l'amic Rafael, que tingui molta sort, que com ha dit el president, serà la sort de tota la institució i també de ciutadans de la província. Entrant en la moció que hem presentat, nosaltres volem significar una cosa que jo crec que tots els grups entenen per una qüestió no de ritual polític, sinó del que és el calendari anual de la importància que tenen els pressupostos per als territoris i, per tant,
nos ha aventurat a afirmar que vivim un moment crucial per al futur també de la província de Castelló. Estem en l'antesala i ja s'ha activat el procés de presentació, debat, aprovació, presentació d'esmenes, parcials, a la totalitat, tot el ritual anual dels pressupostos tant del Govern d'Espanya, Administració Central de l'Estat, com és de la Generalitat Valenciana, que en breu també protagonitzaran tot aquest episodi, torna a dir-ho, transcendental per al nostre futur. Transcendental perquè els pressupostos públics, jo crec que això és un lloc comú també de trobada de totes les mirades i ideologies polítiques que estem aquí, els pressupostos públics, per activa o per passiva, poden ajudar a transformar la vida, la societat, la qualitat de vida i els territoris. Poden aportar valor als territoris, qualificar-los en base a projectes, a obres, a infraestructures, poden modernitzar-los o poden condemnar-los a l'ostracisme i a perdre el tren de la història. Això són els pressupostos públics, per tant, és un moment absolutament transcendental per a prestar atenció i per a aquesta Diputació aposte tots els seus sentits, tota la seva energia, tot el seu coratge, tot el seu cor i ànima per a que no ens passen de llarg. Primera premissa que volem posar en consideració de vostès és que partim de la constatació històrica, podríem fer molts matisos, però no vaig a fer-los, la constatació històrica, tota la seqüència precedent, de que se'ns han comportat mal amb Castelló. Jo vull proclamar un doble centralisme protagonitzat per Madrid i per València contra Castelló. A partir d'ahí ens podem posar o no d'acord en el tenor i en la proposta de resolució que presentem avui, però és la base per a descodificar i per a entendre el que anem a demanar avui. Desconsideració històrica, oblit i maltracte a la província de Castelló. Sense ajuda, però no és una ajuda caritativa, l'ajuda, vull dir, les inversions, tenen a veure amb el reconeixement de drets. No és el mateix la caritat, arrapar per misericòrdia que t'entenguen i que t'ajuden, a reconèixer drets, és ben distint. Jo vull parlar de reconeixement de drets acumulats que té esta terra i que no s'han satisfet, però tant estan pendents. Sense aquest reconeixement ni hi haurà progrés, ni hi haurà prosperitat, ni oportunitats, ni empleo. Podem fer dues coses, continuar com sempre, diàleg impossible entre les forces de govern i d'oposició que conjunturalment poden anar canviant, han canviat en els últims, tota la vida democràtica que portem, continuar en el ritual, continuar en la litúrgia, continuar en la rutina, en el i tu más, pues tu no invertisses en Castelló però tu encara invertis menys, podem incrustar-nos en aquesta cultura de la hostilitat de la que tots hem participat i hem alimentat a l'opinió pública, jo expresso l'autocrítica necessària en aquest moment, o canviar. Després de tot el que ha passat, la crisi brutal que ens afecta des de fa 5 o 6 anys, jo crec que ens té que fer i ens fa, vulguem o no, canviar molts conceptes, moltes certeses s'han fundit irremediablement per a sempre. Per tant, podem anar a la marxa de sempre, fitxar on sempre, corta i pega de sempre, o canviar, o tractar, per tant, de regenerar les formes, regenerar la política i la vida institucional pública i democràtica. Nosaltres fa 3 anys i mig, encara governava el president Zapatero, el denostat Zapatero, també vam entendre que calia fer això. I vam redactar un document que no va córrer la sort que jo crec que li tocava, però bé, aquí estem. Un document que es deia la Carta de les Aules. Diem les aules per buscar un lloc institucional presidit per vostès fa 20 anys, perquè és un espai, entenem, d'ajuntament d'ajuntaments que pot aglutinar, pot galvanitzar, pot ser la metàfora de sentiments de tots els pobles i per tant de ciutadans de la província, la Carta de les Aules, que en definitiva consistia en proposar una nova estratègia compartida per a reivindicar d'una altra manera, constatant que conforme havíem reivindicat històricament no ens anava bé, no ens anava bé. I no ens guiava el partidisme perquè governava el Partit Socialista al Govern d'Espanya. La Generalitat, també un altre punt de mira i objectiu de la reivindicació en aquell moment, ara i sempre, fa molts anys que és del Partit Popular, però el Govern d'Espanya era del nostre partit. La manera històrica de demanar no ha funcionat i ahí estem. Per tant, la segona premissa que vull posar en la seva consideració, president, és que fem del fracàs acumulat de tots una experiència acumulada i una oportunitat. Partim de la base de que hauria de ser compatible discrepar
ideològicament no tenim punts de trobada. Les ideologies és legítim, és el pluralisme, és la vida constitucional, és el guió correcte, no pot ser d'altra manera, això fa rica la vida democràtica, discrepar, però en moments excepcionals de misèria, de ruïna, d'oblit, de marginació, que estem ahí incrustats fa massa temps, jo crec que seria bo compatibilitzar la discrepància en acords puntuals i en estratègies compartides que anteposen territori i societat, i és el gran resum, a consigna i a disciplina de partit. No és prou, senyor Moliner, que els empresaris vinguin a demanar-li a vostè i ahir es quede un front que mediàticament ha tingut un punt d'eclosió, però jo crec que això no és prou, perquè els empresaris, en tot el meu respecte, és una part molt important, però té que cridar als sindicats, té que cridar a la societat civil, té que cridar a la Universitat Jaume I, té que fer moltes més coses. Cridar als empresaris, bueno, ja el precedent, vostè ha mostrat un altre estil, he de reconèixer, però el precedent, el capítol anterior, va ser que quan els empresaris de la comunitat van alçar la veu com a societat civil reivindicant que ens toquen més recursos de Madrid, bueno, pues una persona molt significada del PP provincial i autonòmic, la senyora Bonich, va eixir a castigar-los, va eixir atacant, mostrant una idea de que la societat civil no pinta res, és tot fals, totes les mocions i totes les resolucions que ens porten aquí del valor de la societat civil, quan una part de la societat civil s'expressa i critica al govern del PP, a la marca PP, surt la consellera, la número 2 del règim, i diu, escolte, dediquen-se a la política, per això està molt mal, no? O estàs en mi o estàs contra mi. Va ser un episodi molt poc edificant que hem conegut en la història recent. Vostè no s'ha tractat d'esta manera, és veritat, però s'ha quedat curt, vull dir, hi ha que anar molt més enllà. Per tant, presentem la següent proposta de resolució. En primer lloc, i acabaré ràpid, vaig a lo concret. Convoque vostè, en realitat fa anys que li ho demana, li sonarà, però ara que estem en la vespre del debat pressupostari, d'una manera imperiosa, urgent, té que fer-lo. Convoque als empresaris, als sindicats, a la Universitat Jaume I, per què? Pues perquè és el santuari, per dir-ho així, el punt de referència de la nova economia, el coneixement del saber que té que il·lustrar la socioeconomia del futur del territori. Hi ha un compromís inevitable, imprescindible de la universitat amb el progrés. Per tant, té que estar l'acadèmia darrere d'aquests grans acords, té que estar, diguem, l'element il·lustrat de la nostra societat, la intel·ligència col·lectiva al servei del benestar comú. Cride als representants de la societat civil, a tots els grups polítics, per establir i compartir una estratègia per a defendre millor a Castelló. Enarbolant dues qüestions, el greuge, crec que hem de fer un problema, hem de convertir Castelló en un problema, hem de problematitzar Castelló i hem de visibilitzar-lo en València i en Madrid. Han d'entendre que som un problema, i ho dic en tota la càrrega de fons política que té aquest concepte. Necessitem massa crítica qualificada per a reivindicar. També en positiu, som un problema, ens han de veure com un problema i hem de construir també el potencial positiu que és aquesta província si és ajudada com cal. Tots els nostres valors, atributs, les raons que tenim per a ser una locomotora també en l'economia i en el benestar. Dos, traslladar a tots els grups institucionals on prenen decisions i tenen competències, és a dir, en València i en Madrid, on rau el doble centralisme que ens angoixa, en el Congrés, en el Senat i en el Parlament Valencià, traslladar-los aquestes consideracions per a que planten cara a qualsevol document pressupostari que signifique marginar a Castelló. Tercer punt, i jo crec que és el més transgressor, plantar cara, fer gestos, per exemple, que els parlamentaris de Castelló, i ja li parle com a secretari general provincial del PSOE, i vostè és el president, a banda de la Diputació, president provincial del PP, que els nostres càrrecs públics en València i en Madrid es parlen, es comuniquen, consensuen quines són les 4 o 5 idees, propostes estratègiques irrenunciables per a nosaltres, que ensenyen els dents,
que planten cara, que facin un amago de rebeldia democràtica parlamentària davant les direccions, si és precís. Però cal canviar el registre històric que ens ha portat des de la rutina a la misèria. I jo crec que si volem instal·lar-nos ahí, pues bueno, pues jo li diré a vostè que és un dòcil i vostè me dirà que quan me tocava a mi no està a l'altura. Per tant, crec que Castelló mereix la pena en aquest sentit. I per últim, generar un estat d'opinió provincial en la línia dels interlocutors que li he dit abans, que genere la idea de que som un problema, que cal visibilitzar aquest problema, que fem, que tenim la solució i que la solució es base i passa necessàriament per un tracte digne i renunciable. I ahir vostè té molt a fer i molt a dir, senyor president, i nosaltres també, però vostè especialment. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rondeu. Gràcies, senyor president. És un debat efectivament recurrent. En juliol del 2011, recent, havíem pres possessió els diferents diputats i diputades d'esta casa, el meu grup va presentar una moció que demanava que es constituís un grup de treball amb els partits representats a la Diputació i els diferents agents socials per tal de pactar una reivindicació conjunta. El PP va fer una esmena a la totalitat, bàsicament argumentava en aquell moment el senyor Aparici que no compartia la nostra proposta, que anava dins de la moció, de fer que els grups que assisten representats assumirem dins dels nostres programes electorals que incorporaren al seu programa les infraestructures que es pactaren en aquell grup de treball. El PSOE va anunciar en aquell moment que estava disposat a votar que sí a la moció i també a l'esmena, tot afirmant, el senyor Colomer deia no és la moció, el cost d'oportunitat que té aquesta moció. Ens deixem tantes coses que per això hem registrat una petició de Junta de Portaveus a la que pretenien posar sobre la taula el document que avui ha fet referència, anomenat la Carta de les Aules. Davant d'això, en aquell plenari jo vaig oferir retirar la moció a canvi que el PP retirés l'esmena, a veure si érem capaços de fer una moció conjunta i així es va fer la primera part, retirar-la. No la moció conjunta perquè el 29 de novembre d'aquell mateix any el Partit Popular en solitari va presentar la seva pròpia proposta al ple. Vaig haver de recordar en aquell moment que una setmana abans el Partit Popular de l'Ajuntament de Castelló havia vetat una proposta pràcticament idèntica que havia presentat en aquell moment la senyora Marco en representació del Partit Socialista. En qualsevol cas, així vam ser més generosos i més intel·ligents, crec, i vam aprovar per unanimitat el decàleg que havia proposat el Partit Popular. Repassem-lo. D'aquells punts no se n'han complert amb solvència ni tres dels 10, ni tres amb solvència. És més, algunes de les propostes que així vam aprovar per unanimitat després han estat votades de forma diferent per cada un dels nostres grups en funció del municipi o la institució on està l'Ajuntament, si en aquell no, els accessos al port, tal. Per tant, han passat 4 anys i estem, no diré que exactament on estàvem, però sí que afirme amb rotunditat que estem molt lluny d'on nosaltres pensàvem com a institució que havíem d'estar a hores d'ara. Ara presenta una moció que demana el que nosaltres proposàvem l'any 2011, convocar els agents socials, és necessari, i convèncer els partits polítics, és necessari també, que representem nosaltres que s'incorporen a les seues accions de govern i oposició les demandes que fa esta casa. Bé està, ja anunci que votaré favorablement. Però el fet que es presenta recurrentment la mateixa idea per part d'uns i d'altres, jo també faig autocrítica, demostra l'escassa efectivitat d'aquest tipus de mocions. I si m'és permès, una reflexió política per acabar. La unanimitat només és bona si és casual, no si és forçada. És una opinió. I m'explique. Sempre, però especialment ara en una situació econòmica molt difícil, que fa del tot impossible fer-ho tot i tot al mateix temps, és impossible, cal tindre en compte les prioritats de cada formació política. Jo crec que això és important que ho sàpiga la societat, que la gent conega, té dret a saber quines són les prioritats de cada un dels grups. Si fem un acord per unanimitat de sumatori, on cada un dels grups aporta el seu i tots acceptem el de tot el món, simplement no serà possible convertir-ho en realitat en un termini just de temps perquè no hi haurà recursos econòmics per a fer-ho i fins i tot és possible que algunes qüestions siguin contradictòries amb altres perquè de vegades demanem diferents solucions per a una infraestructura. I si fem un acord per unanimitat on només amb allò en el que de veritat coincidim, estem d'acord tots els grups en què? En l'autovia de no sé què? Si només és això, quedarà molt curta la reivindicació, és la meva opinió. Per tant, jo crec que podem fer una declaració conjunta, està bé,
però jo crec també que ara és l'hora de passar comptes i d'explicar-li a la societat què hem fet cada un dels grups, en cada una de les institucions, en cada ajuntament, en la Diputació, a les Corts, en el Congrés de Madrid, per en favor o en contra de cada una de les propostes que se van aprovar en aquell decàleg. Crec que ara toca això. Crec que el calendari polític ara toca l'avaluació, l'autoavaluació i l'autocrítica a la que feia referència el senyor Colomer i a la que jo me sume i segur que espere que el Partit Popular s'hi sume també, però cal fer una avaluació i la nota ja ens la posaran en mans. En qualsevol cas, dic, votarem a favor. Podem fer una declaració reivindicant el que creguem oportú. Està bé que porti el nom d'esta plaça. Els que som de Castelló sabem que esta plaça se la coneix també com la placeta dels morts. Me sabria greu que allò que reivindiquem tingui el mateix futur. Senyor Balachina, té la paraula. Muchas gracias, señor presidente. Pide el señor Colomer que alcancemos un acuerdo por Castellón muy similar en su explicación a aquel que propuso el gobierno valenciano, aquel acuerdo con la sociedad civil por la comunidad valenciana, del cual él mismo en este mismo pleno dijo que era un brindis al sol vacío de contenido en mayo del pasado año. Tienen razón cuando se interviene, yo creo que hay una desconfianza en las palabras y hay una única creencia en las realidades. Dice bien la moción socialista que hay que saber interpretar mucho mejor nuestras necesidades provinciales, dice literalmente, a la vez que reclama defender infraestructuras estratégicas. Realidades son, y me cuesta creer que no hayan sido capaces de nombrarlo, realidades son los 156 millones de euros que hoy se están invirtiendo en obras, en marcha, en toda la vertiente mediterránea de nuestra provincia. 156 millones de euros, cuatro grandes proyectos licitados para conectarnos con AVE, con Valencia y Madrid, y con alta velocidad hacia Tarragona. 156 millones de euros. Digo el importe y tengo proyecto a proyecto cada uno de los licitados aquí, por si quieren que entremos en detalle, porque después uno lee en la prensa y escucha a la oposición críticas de que nuestra provincia está recibiendo en este momento menos que Melilla, etcétera. Los datos sobre los cuales la oposición fundamenta esa crítica son datos, aprovecho para decirlo, de SEOPAN, de la Cámara de Contratistas, que no contempla grandes actuaciones. Es decir, si uno lee la página web de esta asociación particular de constructores, se recogen solo pequeñas actuaciones provincializadas. Pero la propia página advierte algo que la oposición desconoce, y es que dice que cuando hay actuaciones de carácter pluriprovincial, es decir, estos 156 millones de los 215 adjudicados y licitados desde Valencia hasta Castellón por el AVE, cuando son proyectos de más de una provincia, la Cámara lo recoge, pero no lo atribuye a ninguna provincia. Por tanto, pasaríamos de los 14, 15 o 18 millones que nos sitúan, según la oposición y según algunos medios de comunicación haciéndose eco de esta página, pasaríamos de los 19 millones a 180, que es donde estamos. Por tanto, la gente lo que quiere y lo que está cansada es de cortinas de humo, de pactos con todos. Nosotros estamos de acuerdo en alcanzar pactos y en hablar con todo el mundo. Ayer mismo el presidente Moliner con los empresarios, igual que la semana pasada y la anterior. Yo estuve en la UGI, hemos tenido reuniones, tenemos acuerdos y contratos con la UGI, con la Confederación de Empresarios, nos reunimos con los sindicatos cuantas veces lo quieren, y los castellonenses lo que no quieren es que perdamos el tiempo. Lo que quieren es ver realidades, ver que la AVE llega, ver que el aeropuerto ha recibido los últimos bonos de vuelos de calibración y que felizmente este verano, que ya se ha cerrado, será el último en el cual de cada 100 turistas solo 17 sean extranjeros, porque tenemos cerrada esa puerta, esa ventana aeroportuaria por la cual tienen que llegar. La gente quiere realidades. Y los ejes estratégicos en esta provincia no son muchos. Lo que ocurre es que son recurrentes. Es decir, es el AVE con Castellón, con Valencia, es el corredor mediterráneo, es el aeropuerto, es la Nacional 232, que como
que, como ayer dijo el presidente, se desbloquea en estos presupuestos, donde la última inversión que se realizó fue la del gobierno Aznar en 1997, el acceso sur ferroviario al puerto y la CV10. Y, por tanto, pactar con Castellón es cumplir con Castellón. Y, por tanto, yo, haciéndome eco de esa frase que lo que pide el PSOE es saber interpretar mucho mejor nuestras necesidades provinciales, yo me pregunto si esta serie de 6 actuaciones que he citado, algunas en obras, otras concluyéndose, todas en distintas fases, realidades presupuestadas por el Gobierno Popular, si estas 6 coinciden con las necesidades provinciales o si las que coinciden con las necesidades provinciales fue las que el socialismo hizo en la provincia durante 8 años anteriores. Es decir, si las necesidades provinciales a interpretar son 2 desaladoras que nunca nadie pidió y que no se pueden poner en marcha, un Castor de 1.700 millones con el cual haríamos 5 o 6 corredores mediterráneos, que no se puede poner en marcha, pero eso sí, el gobierno socialista acordó con una empresa amiga, y reitero, gobierno socialista y empresa amiga, pagarle 1.700 millones de euros, 200 euros por cada una de las personas que está aquí sentada que tenga consumo de gas, 200 euros por cada uno de ustedes, funcionase el Castor o no funcionase. Es decir, lo de saber interpretar, que dice la moción del PSOE, saber interpretar mucho mejor nuestras necesidades provinciales, el PSOE, cuando gobierna, lo interpreta con 2 desaladoras, un Castor y una cárcel que prometieron que nunca harían. Y no voy a entrar en las promesas incumplidas. Me permitirán que obvie aquella frase con la que ganaron las elecciones de que tendremos el AVE en 2007 para poder ir a ver la Copa América. Fue el mismo AVE que adjudicaron y que retiraron la adjudicación. Por tanto, pactar con Castellón es cumplir con Castellón. Decir la verdad, que cuando ustedes tienen una ministra que se llama Magdalena, se llamaba Magdalena Álvarez, y firma estos acuerdos por Castellón, firma en 2005 que la mitad de la CV10, de la A7, le corresponde al gobierno valenciano, hasta el aeropuerto, desde Almenara, y la construye el gobierno valenciano, y que la otra mitad, desde el aeropuerto a Tarragona, le corresponde al ministerio de Magdalena Álvarez, ministra socialista, en un gobierno socialista, y que se comprometen a acabarla en 2010, cuando firman esto, que lo cumplan. Y no solamente es que no hicieron ni un centímetro, es que no hicieron ni un papel. Es decir, han transitado 8 años en eso que ustedes llaman saber interpretar mucho mejor las necesidades provinciales, no solo no haciendo nada de esas 6 infraestructuras indispensables que este gobierno va a poner en marcha en el tiempo que tiene de gobierno en su mayoría y el resto las va a activar, no solamente ninguna, sino que hicieron justo aquello que nadie nunca jamás les pidió. Por tanto, saber interpretar los deseos de la provincia es hablar con todos, como se ha hecho, con los empresarios, con los sindicatos, con las universidades, con todo el mundo y con nuestro propio programa electoral, y te dicen 6 cosas y son esas 6 cosas las que hay que hacer. Lo que no se puede hacer es prometerlas, no hacerlas y además hacer aquello que nunca nadie solicitó que hiciese. Por tanto, nosotros estamos de acuerdo a llegar a pactos con todo el mundo, pero no a perder el tiempo. Aquellos que durante 8 años tuvieron la posibilidad de hacer algo y retrasaron, ralentizaron todas las actuaciones en la provincia cuando sí que había dinero, entonces sí que había dinero, no están legitimados hoy para pedir a nadie, especialmente después de haber despilfarrado más de 2.100 millones de euros en Castellón, en un inservible Castor y en 2 desaladoras que nadie quiere poner en marcha, no están legitimados para afear ahora ninguna conducta y proponer pactos que nos resitúen ahora, justo ahora, que con unos presupuestos que reconocen nuestra situación y con 156 millones de euros licitados y en ejecución en obras todas las noches en el AVE del corredor mediterráneo, el AVE hacia Valencia. Por tanto, nosotros seguiremos trabajando, que es lo que nos piden los vecinos, realidades y no palabras. Moltes gràcies, senyor Colomer, té la paraula. Molt bé, moltes gràcies, senyor president. Mostrar-la, pues, ja a aquestes alçades de la pel·lícula, ja no és sorpresa, però
no han entès, no han volgut entendre la intenció d'esta proposta, que no era com per a usar el calibre fort per a atacar a l'adversari i a l'oposició, era tot el contrari. Senyor Moliner i senyor Barrachina, portaveu del Grup Popular, era tot el contrari, era una proposta en positiu, fent una reflexió crítica del passat, que no ens ha anat bé, però no perquè ho digui jo, ni ho digui Seopan, que en tot cas ho publica un diari important d'esta província el diumenge, no? I vostè li fa una crítica molt severa. No és Seopan, és que són tots els interlocutors socials que fins i tot han vingut aquí a dir-li al senyor Moliner que reaccione i que crea un front comú en defensa de Castelló, perquè hi ha una enorme insatisfacció des de l'àmbit de l'empresariat turístic, industrial, energètic, de la construcció. Tots els sectors de l'economia estan molt castigats i estan llançant un missatge d'auxili. Almenys és el que diuen en l'opinió pública, que publica invariablement tots els diaris. Ara, vostès, tranquils, que aquí no passa res, que tot va bé. No? Jo quedo assombrat del grau de conformisme en el que vostès encaixen i interpreten, si és que va d'interpretar, la realitat de la província de Castelló. Si vol, senyor Martínez, li comente els dirigents del sector turístic que estan queixant-se dia sí i dia també. Vostè diu que no, bueno, pues facin vostè un debat. Si vostè veu venir a Arcàdia Feliç, no compartim la mateixa província i jo crec que sí que fan falta moltes més inversions. Jo crec que, a més, no entenen bé la idea del pacte. Un pacte, però per a dir-li als senadors, vostès en tenen cinc, als congressistes, ne tenen també un grapat, i als parlamentaris valencians, eixa és l'essència, senyor Barrachina, del tema. Que quan algú defengui a Castelló, no baixen el cap, no s'agenollen, no claudiquen i defenguen a Castelló. Eixa és el tema. Per als diputats del PSOE, també. Eixa és el tema. Si estem en disposició de jugar a això, o si estem en disposició a callar i a participar d'un discurs triomfalista de que tot va bé. Sap quina percepció té Montoro quan li arriba l'aroma conformista, dòcil i la mansedumbre de territoris com Castelló? Asfixia més. Claro, el que no llora no mama, vull dir, és una consigna, és una màxima històrica que sempre ha, no sé si ha funcionat, però és que no hi ha altre camí. Carregats de raons, carregats d'arguments, en la cortesia parlamentària imprescindible, en l'educació per davant, com no pot ser d'una altra manera, però aquesta província té que reivindicar molt més. Viuen una realitat bipolar. Jo no sé, estic molt lluny de dir-li a cap diari que escrigui el que vull, que faltaria més, no tinc cap força ni possibilitat, però jo veig tots els dies diaris plens de tono reivindicatiu de la mà de la societat civil de Castelló. Vostès diuen que estan contents i que tot va bé. Jo no sé, el que diuen aquí i el que diuen després, veig una bipolaritat i veig una contradicció i una incoherència que crec que fa molt de mal a les institucions públiques. Mire, la fórmula convencional d'haver demanat és roïna, és improductiva. Vostè dirà que s'està fent l'ADE, que s'està fent el corredor, vostè dirà que s'està invertint no sé quan, i està enrocat en el discurs de que tot va bé. Avui surt publicat que el president de la Diputació i del PP provincial diu que Madrid ens tracta bé. Avui surt publicat. Jo crec que això és molt greu. La fórmula convencional de reivindicar no ens ha funcionat a ningú. I vostès són, jo crec que, la versió més light, més dòcil del PP de la història en aquesta província de Castelló, perquè el que diuen és que ja ens va bé aixina i, per tant, vostès perden la possibilitat d'establir un lideratge. Hi havia un article l'altre dia d'un economista que vostès coneixen de la província de Castelló que al final parlava de que el que ens falta aquí és lideratge. Lideratge per a convocar a tots, sí senyor, i lideratge per a dir als grups parlamentaris nostres en Madrid i en València que el doble centralisme se té que acabar i que hem d'anteposar territori i ciutadans encara i ulls a consigna i disciplina de partit. Alguna vegada ho tindrem que fer, perquè de lo contrari hi estem perdent d'una manera sistemàtica i invariable. No? Jo no sé si vostè voldrà sentar-se, senyor Moliner, o autoritzarà els seus diputats i senadors de Castelló
a que se asenten per a estudiar i examinar les esmenes i les propostes que ens tenen que dotar en els pressupostos tant de la Generalitat com del Govern d'Espanya. No sé si estarà disposat a consensuar i a parlar de la defensa de tot això. Jo crec que seria important i m'agradaria escoltar la seva opinió, si està disposat a fer possible un acord, però allí on decidim, no un acord de saló per a que després no passi absolutament res, com deia el senyor Nomdedeu, sinó que els diputats que voten, que es voti a més els ciutadans de Castelló, en Madrid i en València, voten per Castelló, en defensa de Castelló. Si vostè està disposat a jugar-se el tipo en aquesta qüestió, que és el que li demanem en aquesta moció. Que no vull acordar en nosaltres, pues, també és un error, perquè vostè seria més fort si tinguera el consens i la força del grup socialista, de Compromís, de sindicats, de la universitat, de les forces socials de Castelló. Sap què pensa Montoro? Ja li ho he dit, o pitjor, sap què fa Montoro quan veu a gent com el senyor Moliner? Que emite un mensaje de tranquilidad, de que todo va bien, nos tratan bien. ¿Sabe qué pensará Montoro? A otra cosa mariposa, que Castelló no es problema, que ya están bien. Yo es que creo que incluso metodológicamente la seva escenografía es nefasta. A lo mejor a usted dins del PP li va bé, como al señor Fabra, que es incapaz de concertar una cita en Montoro y en toda la sociedad civil que vol parlar en Montoro. Van pasant els mesos y es incapaz de concertar. Ell se reunís para ver si el nomenen candidat a president. A lo millor vostès en lo polític i orgànic guanyen, però a mi això no m'importa res, que es vagi molt bé, per descomptat, però a la província de Castelló i a Ciutadans ens interessa un lideratge reivindicatiu que resolgui temes i que arrape inversions per al nostre territori. I si el seu discurs és tan conformista com que tot va bé i vostè no sabe que estamos invirtiendo de lo lindo, pues me pense que és el pitjor camí que podrien triar. Mire, el tema de Seopan, jo no sé si avui toca menysprear en la línia de Bonich als empresaris que critiquen i que presenten estudis. No sé si ese és l'estil, Garrot al que s'alça i diu el contrari, però en tot cas estem en el top 10, ho haurà llegit igual que jo, de les províncies en menys obra pública. En el primer semestre, a més, València i Alacant han pujat i nosaltres no. Nosaltres som lo pitjor de lo pitjor, els maltractats del furgó dels maltractats. Mire, la major inversió històrica anunciada, pactada, consensuada, vam anar nosaltres, la senyora Amparo Marco i un servidor al casino de Castelló, al casino antic, quan manaven vostès, a firmar-los a vostès un document de recolzament, pràcticament un xec en blanc per a defendre el corredor mediterrani, i ara, segurament a instàncies d'un grup automobilístic de la Ford, que ha aconseguit el tema del tercer fil, del tercer rail, però confondre el tercer rail en la plataforma de l'AVE, en el corredor mediterrani, en la línia separativa, mercaderies i passagers, i en tot el que era el gran projecte, és la burla, l'estafa més gran que hem conegut com a ciutadans i com a territori. No? Ni tindrem una cosa ni l'altra en el temps que varen dir. Montoro diu que el 2015 serà els pressupostos de la recuperació. Pues que comence per Castelló. Perquè el senyor Moliner ha sortit en dos temes recurrents. No ha dit quantitats, però és el de tota la vida. És la frase nominal de la llei de pressupostos, del projecte de llei de pressupostos de l'Estat, la 7 i la 232. I de l'aeroport no parle perquè per voluntat de vostès Madrid mai ha pintat res ni ha posat un cèntim en el tema de l'aeroport per voluntat de vostès. No? Per tant, si la història és, si esta proposta al final i acabe és el i tu más, estem en lo de sempre. Jo, sincerament, per això no haguem presentat res, perquè este debat no ens interessa. Mire, i el tema del Castor. Quan s'estava produint aquesta inversió, per cert, vostès no la reconeixien. Vostès, des del punt de vista de la milionada que ha costat, no la reconeixien. Ara que ha vingut, venen mal donades, ara la reconeixen i diuen, Sangas, però en aquell moment no la computaven com un esforç, que no era aixina tampoc, de l'administració central en favor del territori. Vostès sap què feien en aquell entonces? Vostès aplaudien el Castor en les orelles. Des de Carlos Fabra, Mario Flores i tots els que pintaven algo en el PP
provincial i regional. Aplaudien en les orelles. I la hemeroteca està plena de declaracions contundents i fanàtiques en defensa del castor. Per tant, no vinguen en això. I em diuen, no, és que ustedes, la broma, mire, casualment, en el 2006 teníamos que ir con el AVE, els socialistes van dir que aniríem en 2006 en AVE, no sé on ha dit. Jo tinc aquí, abans parlem de la publicitat, la revista de les aules, l'aeropuerto entrarà en funcionament en 2006, a banda de tota aquesta milionada de les plantes de purins que ha sigut la perversió més espectacular de les aventures i les ocurrències de la manera que se portaven de les plantes de purins en fons europeus d'aquesta mateixa diputació. Però este no és el debat que a nosaltres ens interessava. Si el present tracta de juzgar permanentment el passat, senyor Moliner, si estem obsessionats en això, perdrem el futur, absolutament. Jo crec que això és una qüestió central. Tota inversió que no supere l'1,1% del total de la llei de pressupostos generals de l'Estat espanyol serà un fracàs, perquè és el que ens toca per població. Vostès que han situat tota la seva artilleria i capacitat de tir mediàtic i polític en el tema del finançament per població, tot el que sigui menys de l'1,1% del pressupost general de l'Estat és un fracàs. I en aquest sentit, sigui vostè el president de tots, anteposa l'interès general, ha sigut capaç de demanar la tercera urna, que va significar carregar-se tot el debat de política general de l'Estat de la província en un tema que significava un canvi dràstic de l'ordenament jurídic de l'Estat espanyol, va ser capaç de transgredir i desvirtuar tot el debat de l'Estat de la província traient-se de la mànega en el minut zero, va ser un èxit seu, ho reconec, el tema de la tercera urna, i no és capaç de reivindicar altres coses, senyor Moliner. Vaig acabant, senyor Colomer. Assumisque el repte de defendre Castelló, de cridar a tots a una taula, propiciar un gran acord creatiu, diferent, en la línia que li deia, plural, fort, quan més fort serà l'acord, més fort serà vostè. Jo crec que té molt a guanyar, perquè perdut ja està. Moltes gràcies, senyora Andreu. Senyora Balachira. Muchas gracias, señor presidente. El señor Colomer reclama que hablemos y cuando celebramos una cumbre de alcaldes y sus alcaldes piden la palabra y levantan la mano, les prohíbe que hablen y les obliga a que se marchen. Por tanto, es difícil que hablemos con aquellos que entienden la palabra, el pacto y el acuerdo como un mero escenario en el que exhibir propuestas puramente electorales. Habla de mansedumbre del Partido Popular y yo le recordaré que este grupo ha reclamado a todo el mundo todo el tiempo. Es difícil que nos calificase su antiguo ministro Jáuregui como tierra hostil si no hubiésemos sido exigentes. Y es difícil también que haya otro partido político, otra agrupación provincial y regional capaz de demandar a Madrid con la insistencia con la cual lo hacemos. Yo no sé si esa mansedumbre, si esa capacidad de llamar a los diputados nacionales para que se rebelen, la tuvieron cuando decretaron por decreto la paralización de una adjudicación ya previamente realizada del AVE. En aquel momento los diputados, que eran creo que su compañera Susana Ros de Benicàssim y la diputada Anto García, que decía que el motor de la provincia iba a ser el castor, no sé si entonces fueron mansas o no, pero no dijeron ni mu. Y ustedes tampoco. Bipolaridad, sí, es verdad que esta diputación ha padecido bipolaridad. Primero un año difícil, como el gobierno de España lo ha sufrido, para tratar de cerrar el enorme agujero económico que la izquierda dejó en España, y ahora una etapa de un mayor crecimiento. Yo no es que discuta los datos de SEOPAN, lo tengo en la mejor consideración, incluso David Taguas, que falleció y era un economista de un gran calado, que fue secretario de Estado, era el jefe de la oficina presupuestaria de Zapatero, que pasó a dirigir la oficina de las grandes empresas de SEOPAN justo después de dimitir.
había que leer, por cierto, lo que decía David Taguas, el director de SEOPAN, de la política económica del gobierno socialista. No es que lo discuta, es que sencillamente ellos confiesan que las grandes obras, es decir, el AVE, 156 millones, no lo ponen, lo confiesan. Es decir, dígame usted, en esos 10 y algo millones que nos imputan de inversión, ¿dónde están los 30 millones 166.000 de la vía y la catenaria adjudicada y en obras? Estos son realidades. Los vecinos quieren realidades entre Moncófar y Castellón. O entre Sagunto y Castellón, 34.367.000 euros. O las instalaciones entre Almusafes y Castellón, 70.200.000 euros. O Castellón-Vinarós, 21.552.000 euros. Todos adjudicados por el Partido Popular, licitados por el Partido Popular, en obras por el Partido Popular y concluidos antes de que acabe la legislatura por el Partido Popular. ¿Dónde está eso en las estadísticas de SEOPAN? Se lo digo, en ninguna parte, porque ellos dicen, no lo ponemos. La comparación es la siguiente. Si dices, no, vamos a comparar inversiones, pero las inversiones grandes de Castellón no las ponemos. Es como si ahora afirmásemos que el Real Madrid va a bajar a segunda, porque los 10 goles de Ronaldo y los 4 de Bale no cuentan porque son muy buenos. Y al no contar esos 14 goles, efectivamente el Real Madrid baja a segunda. Pero si usted cuenta los goles y usted cuenta todas las inversiones que hoy se están realizando en Castellón, la provincia de Castellón está en un nivel muy superior a la media de las inversiones. Otra cosa es querer coger el informe de esta asociación privada y hacer de esto un mensaje divino, convertir esto en la Biblia. No, no es cierto. Se dejan las inversiones entre dos provincias, entre Valencia y Castellón, porque prefieren no territorializar, no cortarla. Y entonces el mismo SEOPAN dice hoy que las inversiones de AVE crecen un 55% hoy. Crecen un 55%, pero no lo asigna ninguna provincia. Con lo cual ustedes cogen ese dato y la prensa también y lo hacen grande. Están en su derecho. Simplemente sepan que son datos parciales, sesgados, que solo cuentan las pequeñas obras. Dice el señor Colomer que somos lo peor de lo peor. Que España está mal y Castellón nos invierte en lo peor de lo peor. No. Objetivamente, y no lo diré yo que soy un apasionado de la política, dice la gerente del Fondo Monetario Internacional, que además creo que tiene su ideología, Christine Lagarde, que España es el único país que progresa, España, el único país que progresa en la Unión Europea. ¿Y España por qué progresa? Porque crece el empleo, crecen las exportaciones, crece la llegada de turistas, todo esto que aquellos que no quisisteis ver la crisis, tampoco queréis ver como datos positivos. Pero dentro de esos datos positivos de España, resulta que el crecimiento de las exportaciones de Castellón multiplica por 8 el crecimiento de la media nacional. Que el crecimiento y el nacimiento de nuevas empresas supera los datos nacionales. Por tanto, usted con pasión dice erróneamente que somos lo pichor de lo pichor. Y yo con datos objetivos en la mano y con declaraciones del Fondo Monetario Internacional le digo que España es el número uno hoy y nos costará muchos años de número uno para conseguir salvar de esta situación en la que estamos. Y además Castellón crece por encima de la media nacional. Por tanto, no diré yo que somos lo mejor de lo mejor, pero con datos en la mano, en este año 2014 y el que viene, ya se lo auguro, 2015, Castellón estará muy por encima de lo que crezca España, que según, por cierto, dice la OCDE, ya no es el Fondo Monetario, que agrupa a 38 países industriales del mundo, incluidos Estados Unidos y Canadá, dice este organismo, la OCDE, que España será la nación en 2015 que más crezca. Y por encima de ese crecimiento estará Castellón. A usted le dará igual, usted no verá nada, nos acusará de bipolares, pero que haya crecido el saldo comercial de la cerámica un 77% es una buena noticia. Que hayamos recibido 11.600.000 euros por las buenas negociaciones del gobierno de Rajoy para el sector citrícola es una buena noticia por el veto ruso. Que el puerto haya aumentado en un 15% en lo que va de año sus exportaciones, es decir, que exporte, atención, 1.340.000 toneladas más que el año pasado, es una buena noticia. Y le aseguro que en ese 1.340.000 toneladas adicionales van naranjas, van azulejos, van productos petroquímicos fabricados por los mejores trabajadores del mundo, los de la provincia de Castellón, que compiten como nadie cuando toca hacerlo. Que este año vaya a haber más de 700 nuevas empresas es
una buena noticia. Y que tengamos hoy, no a final de año, hoy, 5.239 trabajadores y trabajadoras de Castellón nuevos cotizando a la Seguridad Social, más que el año pasado, son buenas noticias. ¿Estamos en un escenario idílico? No. ¿La situación es buena? Tampoco. Queda mucho por hacer. Queda muchísimo por hacer. Pero negar, cerrar los ojos a la evidencia sería ridículo. ¿Llega hoy el crecimiento a todo el mundo? No. Pero cuando hay más de 5.000 castellonenses que cambian de coche, un 22% más que el año anterior, pues es una buena noticia. Y como estas tienen que llegar cientos de buenas noticias. Y en cuanto a las infraestructuras, lo haremos solos. Nunca hemos esperado ayuda de nadie, ni en el aeropuerto, ni en el AVE, que está, como digo, en obras hasta Castellón, ni en el corredor mediterráneo, ni en el desbloqueo de los accesos al puerto, que por fin, por unanimidad, bueno, casi por unanimidad, Almasora, Villarreal, Castellón, la Diputación, han definido un trazado, ni en el desdoblamiento de la CV10, aquel compromiso suyo que no solo no ejercieron, sino que además paralizaron su tramitación, incluso en la sexta de las grandes actuaciones de nuestra conexión con Aragón a través de la Nacional 232, todo eso lo iniciaremos, lo concluiremos o lo pondremos en marcha, es decir, trabajaremos en todos los ejes, nosotros, solos, ustedes definiendo bien, como dicen en su documento, las prioridades provinciales, construyeron las 12 saladoras y el Castor. Por cierto, que en lo del Castor le diré que aquí nadie se opuso originalmente, más que de forma muy modesta, al Castor, porque nadie se imaginó jamás, ni en la peor de sus pesadillas, ningún socialista como ustedes, nadie se imaginó que ustedes pudiesen hacer una instalación de esa envergadura y se les olvidase el estudio sismológico. Nadie se imaginó que se invirtiesen 1.700 millones y se les despistase. Y el Consejo de Ministros de Rodríguez Zapatero aprobase el estudio de impacto ambiental y se les olvidase. Nadie se imaginó que fuese a producir terremotos. Y nadie se imaginó tampoco que ustedes tuviesen la desvergüenza política de acordar que funcionase o no funcionase, le pagarían a 1.700 millones de euros a la empresa ACS. Nadie se lo imaginó. Por tanto, ese proyecto no era un mal proyecto, salvo en sus manos. En sus manos, en las manos socialistas, cualquier buena propuesta se convierte en algo que produce miles de terremotos. Y no estoy exagerando, estoy leyendo palabras de alcaldes suyos. Miles de terremotos. Una idea aparentemente buena, ustedes la convierten en algo catastrófico. Y sí que dice una cosa cierta el señor Colomer sobre el Castor, la única cierta en esto del Castor. Que nosotros no computábamos las inversiones, efectivamente. ¿Tuvieron el descaro? ¿Tuvieron el atrevimiento de aprobar esa pifia de proyecto ambiental, de pactar 1.700 millones y no pagar ni uno, ninguno, todos Rajoy? Es decir, todos los millones que lo recurrió en el primer Consejo de Ministros, en uno de los primeros, lo recurrió el pago de 210 millones de los primeros, lo denegó la justicia porque dijeron que había un acuerdo de Rodríguez Zapatero y había que pagar. Claro, ¿cómo íbamos a computar el dinero que ustedes no habían invertido, pero que sí que habían firmado para que en el caso de que no funcione, lo paguen los vecinos? Es decir, ese recibo, esa obra de Castor, ese monumento a la incompetencia en la gestión socialista, lo pagan todos los vecinos con su recibo eléctrico y de gas. Todos los vecinos, no nos salvaremos ninguno, porque ya, eso sí, ustedes lo hicieron bien, identificando, como dice su moción, identificando bien cuáles son las pretensiones y las aspiraciones de la provincia de Castellón. Moltes gràcies, als portaveus. Sometem a votació la moció presentada per el grup socialista. Vots a favor. En contra. Se desestima en consecuencia la moción con el voto en contra del Partido Popular y el voto favorable del Grupo Socialista de Compromís. Donem pas al punt de pregs i preguntes. Senyor Nondeu, té la paraula. Gràcies, senyor president. Con datos objetivos en la mano, com li agrada al senyor Barrachina, se m'ha acudit mentre parlaven entrar a la pàgina web de la Diputació de Castelló, posar en el buscador Compromís, apareix 5 vegades, però totes en minúscula, sempre és el president Moliner assumeix el compromís de, el Partit Popular assumeix el compromís de, no apareix cap vegada més el nom del meu grup, que forma part d'esta casa, se m'ha acudit posar el meu de nom, ja que soc l'únic diputat que té el meu grup, nom de Déu, apareix una vegada, citat dins d'una notícia que és
firmada por el señor Barrachina, el Partido Popular exige a la oposición que salgan de su de su indefinición respecto a la tercera urna. Com a diferencia del que ha dit el señor Barrachina, yo sí que creo que la ciutadania té dret a saber el que fem i el que proposem i el que votem els grups de l'oposició, no només on me'n vaig jo de vacances, li pregue que doni instruccions a qui que gestiona la web, senyor Moliner, per a aquesta siga una miqueta més plural en el futur. I després, una pregunta. El dia 13 de gener del 2014, el meu grup va presentar una moció que deia: instem a la Diputació a que preste a l'Ajuntament de Borriol el suport legal i tècnic necessari per tal de trobar uns terrenys adients per ubicar la depuradora que es puga expropiar a un preu de mercat raonable sense hipotecar el futur econòmic del municipi. Instem a la Diputació de Castelló a que des dels seus departaments tècnics i legals accelere el màxim possible els canvis necessaris en el projecte de la depuradora per tal d'assumir el màxim possible de retard, per disminuir, perdó, el màxim possible de retard provocat per la paralització de l'actual projecte i fer realitat la infraestructura en el termini més breu possible. 13 de gener. El PP no només va votar en contra, sinó que va votar a favor de que s'instal·lés en els terrenys en els que se pretenia. Això ha tingut una rèplica per part de l'Ajuntament de Borriol, comptem amb la presència del seu alcalde, de l'1 d'agost del 2014, en un decret en el que diu: primero, suspender cautelarmente los trámites a realizar en ejecución de los acuerdos adoptados por el Ayuntamiento Pleno de fecha 17 de junio del 2014, acuerdos tal y cual, relativos a la adquisición de los terrenos necesarios para la ejecución de la nueva estación depuradora de Borriol. Esta suspensión se mantendrá hasta la adopción por la autoridad judicial de la resolución que proceda, exactamente lo que nosotros pretendíamos evitar, y a més, en vi recentment que per part del senyor alcalde s'anuncia, almenys així apareixia en la premsa, una nova, se busca la búsqueda d'una nova ubicació, uns terrenys que no estiguen contaminats per tot aquest procés. I la pregunta és: no creu el senyor Moliner que hagués estat un encert aprovar en el mes de gener la moció que va presentar el nostre grup, que pretenia precisament el que ara l'Ajuntament de Borriol proposa? Al final el perjudicat és el poble de Borriol, que veu com una dotació, que no discutirem lo necessària que és, es retarda per l'avarícia dolosa d'alguns i per la indolència culpable d'uns altres. Moltes gràcies. Senyor Pérez. Sí, gràcies, senyor president. Bueno, en diverses ocasions li hem preguntat per la tardança o el retard, en aquest cas, a lo que són les contestacions d'alguns dels diputats. Val a dir que bueno, avui, després de 6 mesos, des de l'11 de març que havia fet una consulta, s'ha contestat, ja pensava que seria silenci negatiu, silenci administratiu negatiu, perquè ha tardat més de 6 mesos, però bueno, l'hem rebuda. Això val a dir lo següent: tenim també una sèrie de preguntes des de fa ja diversos mesos també formulades, que en aquest cas pues, tampoc s'han contestat, i bueno, i sí que li pregaríem de nou a la persona que vostè cregui en aquest cas responsable d'aquestes contestacions, que ho faci amb tota la celeritat possible, i també recordar que bueno, estan així, ens han passat una pregunta del pleno de juliol, que a poder ser, doncs, ens la podrem passar abans del plenari també. Jo li agraeixo el plantejament, li ho he dit en algunes altres ocasions. En principi, des de l'arxiu de preguntes plenàries no consta el retras en la contestació d'algunes. Si hi ha alguna que vostès tenen identificada, els agrairia que ens la feren arribar, que la feren constar, i gustosament les contestarem quan les contestem totes. Des de luego no respon a cap estratègia de cap tipus, sinó a que s'hagi pogut traspapelar i que evidentment serà resolta en el moment en què se localitzi la pregunta, i sense cap problema se respondrà. Senyor Salvador. Sí, muchas gracias, señor presidente. Bueno, los decretos de presidencia, hay un decreto que dice designación procurador para el procedimiento interpuesto por Álex de Bon Latorre contra el Hospital Provincial. Me gustaría tener acceso y saber en qué consiste este procedimiento interpuesto por Álex de Bon. Por otro lado, señor presidente, ya hace tiempo le pregunté qué ocurría con el campo de tiro Field Target que ocurría en este campo de la población de Higueras. Esta es una foto actual de este verano, es decir, el campo está deteriorado. Están creciendo las hierbas, están deteriorándose las maderas, se puede acceder, han abandonado la obra y allí no hay nadie responsable de esta obra. Una obra
La Diputación de Castellón subvenciona con 60.000 euros. Me gustaría saber cuánto han pagado de esa cantidad. Esto se inició en el 2011, estamos en el 2014, no se ha finalizado. Una obra que cumple 20 normas del Parque Natural de la Sierra de Espadán, denunciado también por la Generalitat Valenciana, y que su alcalde, el señor Francisco Gimeno, es asesor de esta diputación, cobrando de esta diputación, está incumpliendo normas de la Generalitat Valenciana, está dejando sus funciones, está abandonando una obra y no está dando cuentas a esta diputación. Si es así, me corrige usted. Ya que dice, el Ayuntamiento de Higuera se obliga al cumplimiento a la contratación de la obra con sujeción inexcusablemente del procedimiento de contratación de la obra de espacio deportivo para la práctica del Fiel Target al contenido de la Ley de Contratos del Sector Público, debiendo informar a esta excelentísima Diputación Provincial de Castellón de todas aquellas resoluciones que se produzcan en relación con el expediente. Yo no sé si la han informado o no la han informado, y le informo yo. El campo está completamente abandonado. Después de 3 años no se ha finalizado. 60.000 euros para una población de 65 personas, algo parecido a lo que se puede invertir proporcionalmente en una ciudad grande cuando inviertes millones de euros, es decir, 60.000 euros para una población de 65 personas, abandonado, deteriorado. Por lo tanto, le ruego que tome cartas en el asunto, que este dinero es público y que el alcalde dé cuentas, ya que está cobrando un sueldo público de asesor de esta diputación. Muchas gracias, señor Valverde. Gracias, señor presidente. Es un ruego para el señor Barrachina. El ruego es para pedirle respeto por la autonomía municipal y por los ayuntamientos de la provincia. Para los ayuntamientos que usted no gobierna, también. También. Porque ustedes, su partido, está convirtiendo la ciudad de Villarreal en una ciudad con una deuda histórica tremenda, tremenda, porque nos deben ya ustedes 13 millones de euros. La Diputación le tuvimos que arrancar 20.000 euros en sede judicial de unas entradas de los toros porque ni eso nos querían dar. 13 millones de euros, 13 millones de euros, 20.000 euros que tenemos que seguir pagando de un préstamo que hizo su partido y que no pagó porque tenía que pagar el primero que entrara, el último que tanque la puerta. Y hemos pagado ya 8 millones de euros en sentencias urbanísticas, porque eso sí que es un monumento, eso sí que es un monumento a la gestión. 8 millones de euros en sentencias urbanísticas. Ahora nos piden 14 millones de euros más por otro convenio urbanístico que hicieron ustedes. Si usted, que conoce perfectamente las tareas de intervención y de tesorería por su profesión, lo conoce perfectamente, por eso es más grave todo lo que ha dicho, sabe que en el balance económico las sentencias hay que pagarlas inmediatamente cuando son firmes y el Ayuntamiento de Villarreal va a seguir dando los servicios públicos que necesitan los ciudadanos de Villarreal. Por lo tanto, usted sabe perfectamente que eso va a llevar notas de reparo de la intervención, porque las sentencias hay que pagarlas. Y aunque ustedes intenten ahogar al Ayuntamiento de Villarreal, vamos a continuar dando los servicios públicos a los ciudadanos de Villarreal. Por eso le pido respeto, porque usted cuando hablaba sabía perfectamente lo que decía. Muchas gracias, señor presidente. Se ha confundido, señor Valverde. No les debemos absolutamente nada, cero. Es más, esta diputación lo sabe porque usted sí que es diputado y, por tanto, se da cuenta, paga en 7 días. Por tanto, no tenemos ninguna deuda con ningún ayuntamiento que supere ese periodo. Los 13 millones se ha confundido usted de administración. Por tanto, esmérese por saber a qué administración se dirige. Le debemos cero. Y reitero los datos que he dado. Es escandaloso que un ayuntamiento como el de Villarreal tenga 5 millones de euros en extrajudiciales. Es decir, aquellos pagados de forma irregular, con alguna irregularidad, o sin consignación, o sin contrato, 5 millones, mientras nosotros tenemos 18.000 euros, 19.000 euros, y ustedes votan en contra. Se le debería caer la cara de vergüenza a 19.000 votar en contra y con 5 millones y 3 veces menos de presupuesto, encima sacar pecho. Encima sacar pecho. Tiene la fortuna de que hay 1,4 millones de euros de ese presupuesto, señor Valverde, 1,4 millones que ustedes dedican a publicidad.
y por tanto lo que yo le estoy diciendo a usted probablemente mañana no lo lea en ningún periódico. 1,4 millones. Ustedes solo tienen dos récords. Uno, extrajudiciales, y dos, gasto en publicidad. Ese es el modelo del cuatripartito para la provincia de Castellón y para la ciudad de Villarreal, a la cual, insisto, le debemos 0 euros. Sí, som sabedors de que després d'haver informat a tots els regidors de la seva corporació este matí, ha vingut a este mateix palau de la Diputació José Vicente Torres per a comunicar-li que presentava la dimissió com a alcalde de Navajas, al qual vostè ahir només li va suspendre de militància del seu partit, tal i com és habitual en vostè ja, d'anar despullant la carxofa com cada vegada que hi ha algun problema de corrupció en algun càrrec del seu partit. Que li van llevant càrrecs honorífics, però sense arribar mai al fons de les qüestions. Després que els regidors de Navajas denunciaren fa uns dies que ha comès una falsedat documental davant la Sindicatura de Comptes de la Comunitat Valenciana. Avui, senyor Moliner, els feis li han tornat a passar per davant, una vegada més, el gran treball dels nostres regidors del PSPB a Navajas, que venen denunciant des del 2011 les greus irregularitats d'un alcalde que mai va complir una sentència ferma de dimissió com a alcalde, sense que vostè fes absolutament res, ni vostè ni el seu partit, per evitar que este senyor deixara el càrrec i complira la llei i la sentència judicial, com passa a tots els països democràtics. La pregunta és, per quina raó dona cobertura a vostè als regidors del Partit Popular de Navajas que han sigut coneixedors i cooperadors necessaris de l'ocultament de la sentència d'inhabilitació de l'alcalde al 2011, ja que van ajudar a que ningú s'enterara que l'alcalde havia sigut condemnat? Va a suspendre de militància a estos senyors i senyores? Els va a demanar per honestitat i neteja democràtica la seu acta de regidors per a que Navajas recupere la normalitat? I la segona pregunta és, si el senyor José Vicente Torres ha deixat el seu càrrec com a alcalde de Navajas en una situació en la que ni tan sols ha presentat ninguna denúncia per falsedat davant la Fiscalia, què va fer vostè en el cas del senyor Martínez com a alcalde de Valldalba? No sap que el procediment és molt greu i el senyor Martínez està imputat, o encara li queden càrrecs honorífics per retirar-li? Moltes gràcies. Li agraeixo sincerament la pregunta que em fa, perquè em dona l'ocasió de no només explicar-me, sinó alegrar-me i congratular-me que després de 3 anys i mig de legislatura a vostè li hagi sentit nombrar la primera vegada la paraula Navajas, a vostè i al seu grup. Si tanta preocupació et generava, no sé com ha pogut aguantar-se 3 anys i mig sense fer una sola pregunta al respecte. Si tan bon treball estaven fent els seus regidors allí al front, no sé com han sigut capaços vostès de contindre's en l'habilitat que tenen per a formular llargues preguntes en tots els plenaris sense pronunciar la paraula i preguntar per el tema. Jo entenc que a vegades a vostès els sabia molt de mal que la realitat es trenqui el titular. Molt de mal. I ho entenc perfectament. Vostè diu que ahir el comunicat que va emetre el Partit Popular va prendre la decisió, una decisió de llevar-li fulles a la carxofa o alguna cosa així. M'ha valgut entendre. El Partit Popular, en aquest cas com a president provincial, va prendre les úniques decisions que podia prendre. Jo no sé si en el seu partit els alcaldes es nomenen vostès. És que en el nostre no. És que en el nostre es tria els ciutadans. Jo no sé si en el Partit Socialista és que els alcaldes es nomena el senyor Colomer, però vols saber-ho. Vols saber-ho perquè l'èxit que tenen van lluïts a l'hora de triar-los. Des de luego, si al Partit Popular, i puc assegurar que no, al Partit Popular, este senyor és alcalde de Navajas perquè els seus ciutadans l'han triat. Si no l'hagueren triat, no seria alcalde de Navajas. I en la seva mà està la seva acta i en la voluntat dels seus ciutadans la seva elecció. Per tant, jo en els meus mans no està la capacitat de dir qui té que seguir o qui no té que seguir ocupant un acte en un ajuntament. Faltaria més. Me pareix una falta de respecte intolerable a la democràcia i al sistema democràtic que tinguin un plantejament tan poc democràtic per no utilitzar d'altra manera de pensar que són els gulags dels partits els que tenen la capacitat de llevar o ficar actes. Me pareix que s'han quedat
en algún esquema anterior, en algún esquema polític de fa unes quantes dècades, quan pensen que són aquests comitès dels partits els que lleven o fiquen actes de diputats al front dels ajuntaments. Des de luego, els puc assegurar que en el Partit Popular això no passa i que avui vostès venen així a preguntar per l'alcalde de Navajas després de que l'alcalde de Navajas als regidors del seu partit avui a les 9 i 5 del matí els estigués informant-los de la seva dimissió. I després de que tot això passara, arriben i venen vostès a preguntar per Navajas. Em recorda sempre quan en algun aconteciment públic hi ha algú que quan veu que el director alça la batuta per a començar a tocar la música, crida música, per a pareixer que el director actue perquè ell ho ha demanat. Però això és el que està fent vostès. Una vegada han vist que ja la dimissió s'ha formalitzat, ara venen tres anys i mig després a preguntar per el cas de Navajas. En cap comissió, en cap acte s'ha parlat del cas de Navajas i la convide a que ho facin quan vostès consideren. Des de luego, el respecte democràtic d'esta corporació serà sempre entendre que els alcaldes estan allí en la seva condició d'electes per part dels seus ciutadans. I des de luego, els concejals i els regidors tenen el suport de qui saben que poden dur amb legitimitat la representació dels ciutadans de Navajas que els l'han conferida. Bueno, señor presidente, yo voy a decirle que preguntar no es ofendre, voy a decir yo. Ni responder tampoco. No, ya, pero es que da la impresión que le hizo mal que preguntemos. No, no os hagas de mal. Y este tema... Vosté, disculpe, señor Colomer, vosté ha fet reiterades alusions a la meva persona en la intervención anterior. Y no le he contestado. No le he contestado. Mire si me sabe mal. No le he contestado. Pero entenc que hi ha determinades preguntes que requereixen no deixar la sombra de duda latent, que a lo millor és el que buscava, i amb la mateixa contundència, amb la mateixa elegància i amb la mateixa normalitat democràtica, m'he permès contestar-la. Té la paraula, senyor Robert. Molt bé, moltes gràcies. De totes maneres, jo tinc que fer al·lusió a la seva persona, és el president, i ja voldria jo que se me tratara com el tracten a vostè, no? Que fos recíproco, vull dir que no es té per què sentir. No el tractem mal. En aquest sentit, per a res ho fes. Jo crec que preguntar no és ofendre. El tema de Navajas, nosaltres li hem prestat fa anys que li prestem en solitari molta atenció. Avui crec que és un dia clau per a que ho plantejarem en este plenari, per això vull justificar que no es té que sorprendre de la importància que té fer el plantejament que ha fet la senyora Pérez en la jornada d'avui, perquè és un dia cabdal i hi ha molts foros per a parlar i hem anat moltes vegades i parlem de Navajas i pronunciem a lo millor el nom d'uns pobles, d'altres no, però els tenim a tots al cap i de tots fem seguiment i en tots tenim un compromís inalterable. Mira, jo, parlant de compromisos inalterables, voldria preguntar-li inevitablement a vostè o al senyor Barrachina o a qui vulgui contestar i sentir-se al·ludit, quan ha sigut l'última vegada que s'han reunit amb el ministre Soria. És molt important la paraula, el compromís, el coneixement del ministre Soria de l'agenda pendent de Castelló. Els temes industrials, els temes energètics, els temes de canvi de normativa, tot el mal que ens ha fet, i ahir no hi ha que mirar més escenaris, ni més presidents, ni més ministres. Tot el tema del gas, tot el tema que el ministre Soria, el tema d'un ministre dogmàtic del petroli, tot el que significa el concepte que té de la gestió industrial este ministre ens preocupa sobremanera. També la decisió sobre el tema del que avui s'ha manipulat tant, el tema del castor, que jo no vull reobrir, però és molt important que aquest home ensenyi els papers i doni senyals de vida i en aquest moment parlarem dels amics, parlarem del president del Real Madrid, per no mencionar-lo directament, parlarem del que faci falta. Però jo vull preguntar-los o vull encoratjar-los a tindre una agenda fluida en el ministre Soria, que no s'escape, que no s'escape el ministre Soria, que té molt a dir-nos i té molt a fer en aquesta província. De moment ens ha fet molt de mal. De moment té una ambigüetat calculada en alguns temes dels quals els agrada molt parlar en el retrovisor, però jo ja fa molts mesos li vaig dir al senyor Martínez, don Andrés, que ja parlarem de la verdadera actitud i de la verdadera intenció del ministre Soria en aquest moment, que és el titular de la cartera d'indústria del Reino d'Espanya i és el que hem d'encomanar-nos.
Segona qüestió que li vull assenyalar, senyor president, és que al voltant de l'incendi de l'Alcalatén, que va ser un dels episodis més surrealistes de la història d'esta Diputació i d'esta província, i segurament de totes les Diputacions d'Espanya, un episodi que molt poc edificant, un episodi que va significar que esta Diputació li va tornar 3 milions d'euros, 3 milions d'euros que tenien que anar per a un territori empobrit, devastat, per a ciutadans, per al medi ambient, per al futur, li vam tornar 3 milions d'euros al govern central perquè aquí, per deslealtat, per desídia, per mil contradiccions, entre esta casa i la Generalitat no es van aclarir i van exaurir, van acabar totes les pròrrogues i vam tindre que fer el gest humillant de tornar, no ha passat mai en la història, 3 milions d'euros. Ara, senyor Moliner, ens arriben notícies i vull que em faci tard o d'hora una valoració sobre la destinació de les inversions que s'han fet allí, no aquests 3 milions, perquè n'hi ha opinions qualificades que indiquen que els fons no han anat a parar on tenien que anar a parar. Simplement li assenyalo la necessitat que prengui interès i tard o d'hora me conteste en aquesta qüestió. El tercer tema que tinc que dir-li és que cada vegada hi ha més joves ciutadans d'aquesta província que constaten els problemes de mobilitat. Aquesta és una qüestió en la que en aquesta Diputació parlem poc de la mobilitat en un territori que està poc vertebrat, que necessita cohesionar-se millor, nord, sud, zones rurals, litoral. És més difícil anar des d'un poble de l'interior a un poble de la Plana Baixa que des de Castelló a Madrid. Tardes més temps perquè no hi ha una connexió, la intermodalitat, està tot fracturat, tot segmentat, és una mirada, un mosaic trencat, impossible d'entendre i posar-lo en valor al servei de la mobilitat del transport públic. Jo ahir li he demanat cada any en el debat de pressupostos que aquesta Diputació és ideal per a interessar-se sobre la qüestió i formular un pla de mobilitat intraprovincial. Jo vull demanar-li que tingui vostè una estratègia en positiu en aquesta direcció. I per últim, el debat de política general, o aquí li anomenem el debat sobre l'estat de la província, per a mi i per a tots nosaltres és un moment molt important de l'any. És un moment molt important de l'any perquè ens permet chequear l'acció de govern i a vostès lluir-se. Des del punt de vista, si ho fan bé, doncs en tota la cara ben alta, doncs explicar tot el bé que ho fan. I ahí està la confrontació de models. Jo crec que en la democràcia parlamentària, des del punt de vista de que podem confrontar idees, versions sobre el progrés, sobre el que falta, sobre el que vostès interpreten d'una manera i nosaltres d'una altra. És la grandesa de la democràcia. Però vostè el va trencar. Ara han passat diversos mesos i cada vegada ho veig més clar. Vostè va trencar aquest debat des del principi, perquè ho va distraure tot en una jugada de dubtosa lleialtat a l'espírit del nou reglament, parlant de la tercera urna. De la tercera urna, que era la solució de tots els mals de la província de Castelló. La meva pregunta és, què li ha dit Rajoy de la tercera urna? Ja li ha contestat? Ja la tenim? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Balachina. Sí, gràcies, presidente. Hasta donde sé de la parte del Alcalatén, efectivamente, hubo una devolución de dinero. Yo creo recordar que esta corporación tomó posesión en julio del 2012 y en septiembre se produjo la devolución del entorno de 3 millones de euros. Y efectivamente hubo descoordinación, o mejor, hubo una imposición de unas determinadas obras a realizar. El procedimiento es el mismo, es idéntico al que en esta legislatura se está llevando a cabo en este momento con obras realizándose en Gérica, en Sacañet, en Vejís, en Teresa y en Altura, en 5 municipios, con motivo de un incendio. Y lo que sucede es que el gobierno de España, ahora con Rajoy y antes con Zapatero, hace actuaciones al 100%, bien. Y después hace actuaciones en las que pone un 50% de recursos, eso sí, es el gobierno, es el ministerio, quien determina qué obras hay que ejecutar. Y luego es el ayuntamiento quien aporta el 50%. ¿Qué sucedió con el Alcalatén? En el Alcalatén apareció una relación de obras que el gobierno financiaba con un 50% que los ayuntamientos no quisieron hacer. Faltó comunicación.
¿Por qué en este momento se está ejecutando todas las obras y vamos a ejecutar el 100% del dinero y no vamos a devolver un solo céntimo? Porque lo hemos hecho justo al revés. El gobierno de Rajoy aprobó lo que los 5 alcaldes, 2 del PSOE y 3 del PP, querían. Yo me reuní con los 5 alcaldes en numerosas ocasiones y presentamos un listado de más de 20 obras a la subdelegación del gobierno, a David Barreyes. David Barreyes lo transmite al gobierno de España y el gobierno de España lo aprueba. Y aprueba exactamente las obras que los ayuntamientos quieren ejecutar. Y por tanto el grado de ejecución será del 100%. Es decir, y la cantidad a invertir en el entorno de los 700.000 euros se está desarrollando y se concluirá en este ejercicio. Y la Diputación pone el 50% de los ayuntamientos pactado con los 5 alcaldes y por unanimidad todas las obras. Por lo tanto, lo que hubo entonces fue efectivamente un problema de coordinación y sobre todo de imposición de la aprobación de una cantidad de recursos que se nos transfirieron para realizar un listado de obras que nadie quiso ejecutar poniendo el 50%. Y ahí termina nuestra participación. La realización de otras actuaciones en las cuales no hemos tenido ninguna participación, yo obviamente, la Diputación no tiene conocimiento ni puede tenerlo porque no ha sido quien ha gerenciado aquellas actuaciones que al 100% o directamente con los ayuntamientos pudieran estos llevar a cabo. Moltes gràcies, senyores i senyores diputats. Salsa la sessió.